se suma als consistoris que han decidit congelar els impostos i les taxes municipals per tal de disminuir l'efecte de la crisi sobre la butxaca dels veïns. A més, l'Ajuntament ha decidit també demanar un crèdit per garantir la continuïtat de les inversions. L'Ajuntament de Salou congelarà tots els impostos i taxes municipals de cara al proper any 2011. L'equip de govern plantejarà aquesta aturada de l'increment d'impostos juntament amb les ordenances fiscals al ple ordinari que s'ha de celebrar demà dimecres. Des del consistori salouenc es vol remarcar que és la primera vegada en la història del municipi que es dona aquest fet i que suposarà una reducció del pressupost de cara a l'any vinent. En uns moments de dificultat econòmica, com és la que està patint el nostre país aquest any i que es presenta un hivern bastant dur, les administracions el que no poden fer és carregar encara molt més la pressió fiscal ni dels ciutadans ni de les empreses, sinó que al revés. El que hem de fer és fomentar justament l'empleo, és a dir, la inversió. D'altra banda, el ple també ha de servir per aprovar una modificació del crèdit del consistori de cara a aquest 2010. L'Ajuntament demanarà un crèdit de 2,5 milions d'euros per a les inversions plurianuals que té previstes, com les millores de la font lluminosa o les obres de remodelació de la masia catalana. Des de l'equip de govern es defensa que aquest crèdit es demana basant-se en la prevenció. Hi ha hagut diferents declaracions del govern de l'Estat que sembla preveure que aquells ajuntaments, com deia, que tinguin una economia sanejada podran acudir a crèdit. Aquestes declaracions encara no han sigut plasmades en paper, no n'hi ha res que digui el contrari. Tot sembla ser que serà en la llei d'acompanyament de pressupostos, però a dia d'avui els ajuntaments sabem que el 2011 no podem acudir a crèdit. Nosaltres volem ser previsors i sobretot tenim unes inversions que són plurianuals, que van acabar de 2 pressupostos. La regidoria d'Hisenda ha manifestat que amb aquest nou crèdit l'endeutament del consistori pujarà un 72%, xifra que entrarà dins del límit per poder demanar crèdits l'any 2011.